un sentiment fermosament solitari, amb qui pateix el qui és en silenci, un pas d'amor per l'amor i la vida, un pas d'amor per l'amor i la vida. Cosa total, universal, principi de vencedor la meva soledat, el meu racó petit de cada dia, el meu jardí convenciment, meu convenciment. Si el deixa el tot, em moriré les hores i em deixaré arribar el moment per la més gran soledat i reducta, per la més gran soledat i reducta. Cosa total, universal, principi, cosa total, universal, principi, cosa total, universal, principi. De Vicent Garcés Castelló. Benvinguts sigueu tots a la gran festa de les lletres falleres, punt de trobada de la flor innata de la intel·lectualitat valenciana i, com així ens agrada fer les coses a lo gran, hem comptat amb la col·laboració del gran artista Feliu Ventura. I com que vosaltres, els espectadors, mai escolteu el que diu el conductor d'aquesta gala, ens estalviarem l'esforç i utilitzarem el mateix guió de l'any passat. Doncs comencem saludant a totes les autoritats presents. Hugo Morte, president de la Federació de Lletres Falleres, Xavi Rius, diputat de Cultura de la Diputació de València, Verónica Cantó, secretària de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Immaculada Cerdà, acadèmica de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Pere Fuset, regidor de Cultura Festiva de l'Ajuntament de València, Roger Cerdà i Moduna, alcalde de Xàtiva, Interagrupació de Falles de València, Juntes Locals de Cullera, Alzira, Sagunt, Torrent i Xàtiva, Falleres Majors de Sagunt, Alzira, Torrent, Xàtiva i la resta de localitats, Junta Central Fallera de València i Fallera Major de València, Raquel Alario Bernabé. Sigueu tots benvinguts. Chavalote. Así, dale, un momento. Sí, señora. Señora vicepresidenta, que
que si ja s'empleat el guió de l'any passat, no? Pues la presentadora també es té que ser la de l'any passat, dic jo, no sé. Senyora, si el guió no posa res. Senyora vicepresidenta. I... Hala. Estas son mis tarjetas. Suposo que sí. Moltes Però gràcies, cariño. jo soc el presentador. Sí, ya sé, ya lo sé yo, ya lo sé, pero ¿quién eres tú? ¿Cómo te llamas, nene? Javier Tono Ferral, de la servirle a la mamá. Ah, mucho gusto. Hala. Usted cada día se declarada y tendrá 25 años, por favor. Un altre espontani? Senyora, aquesta persona li diuen Sergio, oriundo de estas tierras soberanas, que igual si no un país de tenim el gran plaer de vindre així, de presentar aquesta meravellosa gala, que la presentar, copresentar, tripresentar, el que faig falta. Així que havíem pensat, si no m'hi sembla malament, pensar-hi en el que es tracta, escoltant les paraules d'alguna autoritat competent. Ja. Competent? Bueno, como vulguis, estem a la teua terra, aquí donde fueres a lo que vienes. Bueno, pues nada, aquí estamos en este pueblo de Jaén. Doncs si mare i jo, aquesta nit, vaig a portar per inaugurar-lo. ¿El qué? Que vaig a inaugurar-lo l'acte. ¿Pero qué pasa? ¿Que no tenía ningún mes importante así? ¿O qué? Senyora, jo soc molt important, ja te ho Jo sóc el legat dels bons. Vaig néixer a Sant, com Roderic de Pons, Alexandre VI. I ara visc a Gandilla, com Sant Francesc de Pons. Espere no morir a tu. Vinga, va. Pues bé, anem a veure. Carinyo, tu no vas a inaugurar això. Això que te queda claro. Yo te quiero mucho, pero no. Premio la presencia, no sé, de un diputat que n'hi ha así, no sé. Un diputat com jo, de cultura, no? Perquè curra, el pobre, un 21% més que el d'Hisenda. Molt bé, crec que està per ahí, no sé per on, però serà, Preguem un fort aplaudiment per a Xavi Rius, que és diputat de Cultura de la Diputació de València. I per aplaudiment. Hola, ¿qué tal? Bienvenido, Xavi. Hola, Luz. Aquí estás. Hola, ¿qué tal? Toma, aquí tienes el libro. Sí. Ah, Sí, no, sí. Mira, mira si está preparado. No, y es que se ha hecho el mira. No, tú ahí tú hecho no. Tú lo que te salga del corazón. Para inaugurar esto. Es que sí. ¿No? Queda inaugurado este pantano, pero no me Exactamente. ¿Cuántos tenéis? 3 minutos y pico para decir lo que te salga. No t'aspires massa, tampoc, Tampoco será fanatismo, no tenemos salida. Hala, chao. No, sense apujar-me molt amunt, com dia, però bueno, sí, dic jo, anem a apujar-nos amunt, no? Anem a veure, fa un temps estic en contacte amb els responsables d'esta llama a la punta, que bona va dir, fa 6 anys que això, ara estaríem així, hosti, damunt del xati, no? Que estaríem així, no? Que estaríem tots vosaltres i que, bueno, jo, ja que m'han fet així, però tenia idea, no ho anunciem, l'any que ve vaig dir, si no tindríeu valor, li vaig proposar als organitzadors, si no tindríem valor de fer-ho en el teatre principal, em digueren que, home, com que no tindríem valor, que per suposar, no? I veient la quantitat de segles que ho has fet, jo no dubte que l'any que ve, com dia la cançó del tio Canya, no? Que a València has de tornar, tornaran les lletres falleres a València, tornaran per la Porta Gran
Voldria dir que no tornarem a eixir d'allí, però no, això ha de rodar, igual que Estació Xàtiva, igual que l'Ingrés de la València, que continua rodant, per Sagunt, per Gandilla i per on toque, que és important. Agrair als organitzadors la preocupació per esta vessanta cultural de les Falles i res, doncs això, a veure si assumiu que esteu així presents el repte, els organitzadors també, segur que ho assumeixen a l'Esperit Fallet que pertoca, i a l'any que ve ens trobarem al Teatre Principal i queda inaugurat l'escomental. Bueno, ara ens toca a nosaltres explicar per què tema d'aquest tracte es diu Tinc el cor al ser inflama. Volem convertir aquest acte en una crida a la participació, al vol propi, al comboi i al foc de la cultura en valencià. Així que des d'ací ens anem els nostres cors, inflamem-nos de lletres, de foc i d'alegria, perquè tots els que estem ací, la terra dels soterrats, no podem fer més que consumir-nos en la flama de les falles i gaudir amb el calim quan escrit a un bon llibre. Molt bé? Sí. Ara sí que diu. I per demostrar, de manera que pugen a l'escenari tots els entregadors. Els entregadors? Sí, els que han tindrà els premis de les lletres falletes. A va, els entregadors. Cap comitès de contractors, cap alcalde, esa país de cap la casa responsable, Hugo Roque, Antonio Martínez,
ja, ells no. Vosaltres com bons repartidors, aquests diners, Vos repartidors que sou. un aplaudiment per Sally que ens deixa, En sèrie que té home, en sèrie. En sèrie. Un lloc privilegiat per a veure el Premi de la Dieta de Falles. ai, que sofoco, mare de Déu, sí. Va. Ai, bé, M'acabo. ja estem? Sí. Ai, senyor, Ara sí que podem dir que comencem a ficar, no? sí, senyor, tenim el cor ens és el flama. Ai, molt bé, che, ho haveu fet molt bé, Igual os ficho para la Gala de la Cultura este año, Muy bien, Rafael, muy bien, Rafael. No, usted no, usted no. No, usted sí, usted sí. Que sobra una. Por favor. Bueno, por favor, que ya se ríen, Venga. Venga, hala, Deme, toca por usted. venga, te toca. No se m'estiri, ja se m'estiri. Vaig a ser. He de dir-vos a tots que al llarg de tota la velada anirem llegint els diversos missatges curts que opten al premi Millor Text Preu Satíric Faller, o sigui, coincidet PLF Text. I anem a lliurar ara els premis d'àmbit local. Diuen algunes falles que els seus llibrets estan a punt d'eixir del forn i nosaltres als alumnes no hem sabut fer ni un open un. Falla Segas Tobar. Produccions, congrés, permisos, concursos... Què fas? Estudiant. Estudiant per a què? Per a ser faller. Bé, anem a la feina o és que jo tinc que fer? Perdó. Bé, des de fa uns anys, els llibrets de la Falla han obert els seus planes per acollir articles de diversos que contribueixen a la creació i la reflexió al voltant de la festa de les Falles. La creació i la reflexió al voltant de la festa de les Falles amb la voluntat de distingir aquest treball conjunt es convoca el Premi Soler i Godes, que du el nom del president fundador de l'Associació d'Estudis Fallers i destacat Estudis de la Festa Fallera. Organitza Associació d'Estudis Fallers. Col·labora Tenes Editorial, Federació de Falles de Vitalat Campanar, Ajuntament de Montasot, Ajuntament de Mislata i Ajuntament de Pataca. I això m'agradaria dir de veritat. Vinga, va, queda més. I els finalistes són Títols, Les Falles i la Febre Cultural, autora Alba Fluixat. Falla Lepanto Guillem de Castro de València. Títol Enráyame o en Rodalíes. Autors Guillermo Dorado y Julia Gomar. Falla Populars y Combatibles de Valencia. Títol Bore o Viure. Autor Guillermo Dorado y Julia Gomar. Falla Popular y Combatibles de Valencia. Títol Després del foc, l'oblit de nou Belverd. Autor Andreu Escrivà. Falla Castellfabib de València. I el Premi Soler i Godes, el millor article d'un llibret de falla de la comarca de l'Horta, és per a... Article guanyador. Enráyame el buen Rodalíes de Guillermo Dorado y Julia Gomar, falles populares y combatibles de Valencia.
veritat, per això no està, per això l'han omitit el seu nom. Però volia dir que estem molt contents dels Reis Populars perquè Lletres Falleres sempre ha cregut en nosaltres com una falla, malgrat les peculiaritats del nostre projecte. I això, donat que en altres espais de la festa no és sempre reconegut, alabem i agraïm que ens donen la possibilitat d'estar aquí. I com ja vam dir al regidor de Festes de València i al seu assessor, Amadeu Mesquida, el 19 de març de 2017 començaven les falles del 2017, si no s'escoltaran. Nena, ja t'he fet un sobre. Espérate, este es el sobre. No, nena, ya lo sé. Pero te lo digo, yo no soy vicepresidenta. Esta yo estoy de presente. Y yo sé este, nena. Arrea. Que no se me ayuda. Vale, ya está. Sí, lo Ese es el nostre. Bueno, anem a veure més titulars, per favor. Este té analista Fallero. Alguns deien que el cartell de la cavalcada de Reis era catalanista pel groc i el roig. Doncs el cartell va... Se preguntarán vostès què és esa caixa de luz. Sí. Els dic que és el president, vostè és el president. Qui és el autor del... Esto es un fuego. De Casa Tarradellas, que patrocina también. Porta tot dins. Bé, moltes gràcies a tots. Estem molt contents d'haver guanyat per primera vegada aquest premi. El títol de l'obra de la poesia es diu El Figura. Jo estic segur que tots tenim un figura en la nostra colla de paelleros. És el personatge que no fa res, però que sempre es tira els mèrits. I imagina't que quan la llegiu aneu a identificar-se amb algun company, algun amic o algun figura. Espero. Moltes gràcies a tots. Gràcies en nom de la Falla de Celebració de per l'organització. Rebre premis és molt bonic i omple molt. Rebre un premi de cultura penso que és del més alt en escalafons que podem aconseguir. La cultura és la cultura. Gràcies. I seguim amb dos textos satírics breus. El primer, Corredor de Falles. He començat l'any com vaig acabar l'anterior. Escriuré antigues relleves de falles, més que exaltació, jo ja tinc extenuació. I distrito de falles. Ara que les falles són patrimoni de la humanitat, es vol parlar d'Arnat Pérez, per fer-les patrimoni de la classe. Ahí estem. Jo soc Sarabé. És que... Et dic una cosa, és que el Fuset se viene arriba. Bueno, i ara continuant amb el que del cap, ara que premi mocador. És molt fàcil. És el mateix premi d'abans de Vidivienda, però esta vegada a l'àmbit comunitari. Sí. Gràcies, Pablo. Finalistes del mocador. Estètica, temàtica i crítica als cadafals Fallet de Xerrera. Autor, Rafa Tortosa
Esta dona que mitja pila. ¿Has escrito tú eso, cariño? Pues no te donen el premio. Yo hablo con Roger. Pero lo has escrito bien, cariño. Querido, Hola! la cantada falla, la presa fallera fins a la guerra d'Espanya en selecció de textos. Ramon Estellés Feliz, Irma Lidio Anosto Melode. Llibret de la AC Falla Alfara del patriarca periodista Cruz Ullera. Temàtiques de la crítica fallera des del segle XIX fins a l'actualitat. De la crua corrosió al dolç embafament. Autor Juanjo Medina Bonilla. Llibret de la AC Falla Alfara del Piera. Tot de Cullera. Roís de Cullera. Roís de Cullera. I el guardó és per a... Gràcies. Lliure el premi. Ah, sí, lliure el premi Hugo Morte, president de la Federació de Lletres Falleres. Ja sabem que té la caïda. Es un seguidor, está arriba. Es que no ha querido bajar a carrera con el juego. I el premi és per a temàtiques de la crítica fallera del segle XIX fins a l'actualitat, de la crua corrosió al dolç embafament, de Juanjo Medina Bonilla, de la falla del carrer de Cullera. Que digo yo, que ya que no le han dado el premio, compartir el fuego. Lo menos que podéis hacer. La mitad. Ramón, sí, es de los puntos. Pero es que esto de la transparencia es una manera de... No, perdón, con muy buena película. Lo he leído. Muy buena, muy buena. Muy profunda. Bé, donar les gràcies pel premi, perquè és un orgull. Segur que segur no ho sé que ja s'ha llegit, els altres dos articles tenien molt de nivell també. Felicitar-nos tant a Rafa com a Ramon i res, disfrutar-ho i donar agraïments a la comissió per poder fer el nostre llibre. Gràcies. Sí, claro, me tengo que ir, sí. Les falles han de parlar. De arreglarse. És una de les frases cèlebres del dibuixant Tifus en les seues inversions en la festa de les falles, provocant la sàtira en cada escena i mostrant una cohesió en el missatge. Per això, el Premi Mestre o Tifus vol potenciar el treball d'aquelles comissions que en el seu llibret, en els continguts, plasmen aquesta coherència amb la crítica de la falla plantada a la seva demarcació, perquè és allò que volem fer desaparèixer amb el foc. Convoquen la Federació de les Lletres Falleres i en el seu nom l'AMO, Amics del Mestre Ortifus. Patrocina Pollos Planes y la Falla de Pardo y el de Castro de Valencia. 10 finalistes, coherència, són Associació Cultural, Falla del Carrer de Cullera, Falla, Plaça del Forn d'Alzira, Santa Maria, Falla del Raval, Sant Agustí de Cullera, Associació Cultural Falla de Marina de Sagunt i l'Associació Cultural Falla Plaça Cervantes de Paiporta. No estic d'acord. En què us una cosa? Amb el premi del Tifus? No, això és perfecte. El que estic pensant jo, que si m'ha fallat l'alcalde, Ah, sí. Vaya mujer. per què no puc fallar jo amb el Pere José? Pero no, tú igual te mandas. No. Por... Pere! Vaya San Felipe. No, acorda, perquè ell només va a Fallera Major i el vicepresident se la va a Fallera. Això és Fallera. Això és discriminació. Pere! Allà amb mi. Que no, que no. I jo
Jo. Que primer... Que diu que primer podíem dir el premi, no? El que digui jo. Això sembla una baralla de galls, no? Una baralla de galls, home! Digueu el que digui. Home, Si vols escriure-se jo. pues... Vale, va. Sí, home, sí. Hi ha un xilivitero a la sala. Sí, home. Música. Sergi Xavi
Bé, bueno, i per fi, el que estàvem parlant, el guardó és per a... Lliure el premi Antonio Ortiz i Fuster. Comissió... El Canet de Villera. Convoquen la Federació de les Lletres Falleres en el seu nom Holanda, l'Associació Cultural d'Amics del Mestre Ortiz holandès. Patrocinen Socarrats Estudio i la Falla Lepanto Guillem de Castro de València. Finalistes de portada: Falla Vilanova de Gandia, Falla Molina Claret de Xàtiva, Falla Sant Valerià de Torrent, Falla Plaça del Fort d'Alzira i Associació Cultural Falla Barri Sant Francesc d'Oliva. Lliuren el premi el mestre Ortifus, Miguel Sanfeliu i Vicent Sanfeliu de Socarrats Estudio. I el guanyador és Falla Plaça del Fort d'Alzira. Moltes gràcies, tot el nostre títol emocionat, estem molt emocionats, és un gran plaer estar així a aquest premi molt desitjat, que me faltava, i donar moltes gràcies a Lletres Falleres i a la nostra Falla, perquè són 8 anys des que començàvem aquest projecte, recolzant-nos any rere any. Gràcies a tots i bona nit. Perdó, i donar a agrair el suport a l'amic Joan Castellers, dissenyador de la nostra portada d'estudi llibre, que us ha presentat així. Moltes gràcies, Joan Ra, i avant. Així, sense voler, hem arribat al lliurament del premi al millor tuit. Anem a llegir els dos últims. El 20 de març estarà prohibida la circulació de cotxes en totes les zones de València on s'hagin cremat falles. Hashtag és el que té per al sur.
Y cuando el presidente puso las manos al cap amb els plazos de la convocatòria de premis al valencià, però estava mirant des del 2015. De José Luis Ladavera. El premi coincideix PLF d'un test satíric fallet breu. Vol visualitzar la creativitat satírica en els nous canals de comunicació que ofereixen les xarxes socials Twitter, Facebook i Google+. Bata del caràcter satíric, també fallet. Es té en compte la cohesió, la creativitat i el valor literari del text obtingut. Convoquen la Federació de Llegendes Falleres i en el seu nom la DEF i la AC falla la Malva i la A.C. falla el Mocador i la A.C.Amo i la Junta Local de Xàtiva i la Junta Local de Torrente i la CONFE junta a la plataforma Malalt de Falles. Mare de Déu, senyor. I atenció que el premi Presa Pro són 140 monedes d'or. I el guardó és per a... Espera, lliura el premi l'altra vicepresidenta que està ací. Montserrat Català i el Pensola. El primer? El premi és per al... Digues-li modernor, però perquè no puga rebre la senyal de les mascletades, l'Ajuntament plantarà un repetidor de més de 40 metres, de B baixa J Climent Plat. En primer lloc, vull compartir el premi amb la resta de nominats, evidentment. També vull dedicar el premi a Carles Laura, que són els meus fills, i a Eva, la meva dona. En segon lloc, a les comissions de la plaça Sant Joan d'Alzira i de la falla de la Malva d'Alzira, taralles privilegiades que em permeten albirar la festa fallera. En tercer lloc, a l'associació Lletres Falleres, per fer visible i fomentar un país, el nostre, que vertebra la llengua i la festa. I per últim, i aprofitar l'avinentesa, a Xàtiva, la ciutat que ens acull, per tot i per l'examen. Moltes gràcies. La Federació Lletres Falleres i en el seu nom l'Associació Cultural de Comissió d'Estudis Fallers de Torrent, CONFET, amb la col·laboració de la Junta Local Fallera de Torrent i el patrocini de l'Ajuntament de Torrent, convoquen la primera edició del Premi CONFET al millor contingut infantil en un llibret de falla de la Comunitat Valenciana, amb l'objectiu de premiar el treball que fan les comissions falleres en els llibrets en la promoció de l'ús del valencià. El present premi té com a finalitat reconèixer la qualitat dels continguts i disseny des del punt de vista pedagògic, didàctic i cultural en l'apartat infantil de llibret o llibret infantil independentment editat per les comissions falleres. La concepció global dels treballs presentats ha de dirigir-se a un públic infantil, faller o no faller. Pues ha quedat clar. Un moment. Què? Estem arribant a la fi i encara no hi ha el fusell. Ja, calla, collons, el fusell. Els nominats són Falla, plaça Font d'Alzira, Falla Avinguda de Torrent, Falla la Marina de Sagunt, Falla Abuma Saifa de Xàtiva, Falla Sant Vicent, Amparo i Turbi de València. I el premi és per a perfil de disseny. Lliura el premi a
Alfred Costa Folgado, regidor de l'àrea de transparència, activitats lúdiques i tradicionals, i la fallera major infantil de Torrent, Paula Jiménez Vilanova. Ara sí. I el premi espera Falla la Marina del Pau de Salut. Igual que la seva història. La cirera realment és el mocador, ¿no? Que penja de... Se veu ahí el Micalet de la Seu. me voy a hablar en castellano. Dame el fuego. Dame el fuego. En primer lugar, quiero agradecer a mi equipo de inglés por llegar a este premio. Ha sido un trabajo, un esfuerzo tremendo y le quiero dar las gracias de la falla y de todos vosotros. Bueno, y perdonad que estoy súper nervioso y que me sale más palabras. Muchas gracias. No és per res, però és que a mi m'agradaria que Josep fos el meu manager assistant personal en tema d'indumentària. Bueno. És que ningú com ell sap portar el mocador. Però clar, és que ell està allà a l'oblit i jo estic així. Ay, Como máximo que como no te preocupes, que yo lo llamo. Sí. Pere. Pere. Mire, están cuidando. Pere, coge el teléfono. Ey. Pere. Pere, no n'hi ha cobertura. N'hi ha cobertura? N'hi ha cobertura? No sabe millor, no sé. Pere, tinc 4 de la lleves. Yo, vamos, seguro que me agarra el teléfono. Pere, Pere, agarra el teléfono. Pere, que te estoy tirando. ¿Sí? Que digo que no va a ser. No, dime, que vais a bailar en el chiquete. Sí, hombre. Mira, se puso cara de pena. Mira que pense, vais. Claro que sí. Y lo que no conviene es que esta hora no... Ahora, claro que se vaya a Te digo una cosa. Música, maestro. Música.